Luke Cunningham, Tom Miguel, Miguel Pulido, y Stan Cavant, Uno Finca, Larson Dodger. Y ahora está en de la selva de Sevilla, porque si no, se manja. Ara comença a caure i ara un gelat o el que sigui, se'n duen tots terrenys. Això, aquest cos té unes 2.000 i fer de sets. Té més de 50 anys. Ja no pot fer mai molt de rents, no. Però fa més grau. I se paga a tant de grau. I a posta s'ha de pagar més car que l'altre. El vinya bé, fa menys quilos, però fa més grau. El vi és més bo i més dolç, en què dius? El vi molt millor, no. Si bé, fan el vi de qualitat, no. N'hi ha poques que s'autèntim rem mallorquí. Mallorquí. I el rem mallorquí, això és el Manto Negro, però el Manto Negro mallorquí. A mi no res, però més grau.